Bon dia, de moment no es preveuen canvis, per tant continuarem amb aquest ambient suau, una temperatura mínima que a nit passada ha estat elevada, valors que aquí, per exemple, cap en el port de Mó, no han davallat dels 12 graus i mig, ara mateix ja ens trobam superant els 15 graus aquí en el port de Mó, i la temperatura màxima avui tornarà a ser elevada. Ahir, recordem, vàrem tenir valors per damunt dels 25 graus a punts de Mallorca i també d'Eivissa, Sant Joan de Labritja, es varen superar els 26 graus, una situació que avui es pot tornar a repetir. No esperem arribar als 25 aquí cap a l'illa de Menorca, més influència marítima, valors màxims en aquesta illa que es quedaran entorn dels 20 a 22 graus. Amb aquest cel, com veus, variable ara mateix, tenim aquests núvols mitjans i ha arribat ja la pols en suspensió, una pols que ha de continuar aquestes pròximes hores. Fixeu-vos la situació a les altres illes, ara mateix marcada, sobretot destaquem per aquest ambient suau, temperatura cap a Eivissa en aquests moments entorn dels 14 graus i mig, amb aquest ambient variable, i també cap a Mallorca una situació marcada per aquesta variabilitat cap a la colònia Sant Pere, en general bastant destapat, i ara mateix ja arribem als 15 graus cap en aquest indret del nord-est de Mallorca. Per aquestes pròximes hores, quina és la previsió emmarcada? Perquè la presència, sobretot, de núvols mitjans, núvols alts arreu de les illes, amb bastantes estones de sol. Ara mateix aquí, ja quan veiem l'ambient és variable, però sí que esperem bastantes estones de sol durant la jornada d'avui, amb temperatures, com dèiem, que quedaran entre els 20 i 24 graus. Màximes que avui pugen cap al nord de totes les illes, sobretot cap al nord de Mallorca. En aquest indret podem arribar a fins i tot superar els 25 graus, i destaquem també, per altra banda, aquesta pols en suspensió, continua, ha arribat ja, i ha arribat per quedar-se una bona partida de dies. Al manco fins divendres continuarem amb aquest ambient bastant tèrbol, vent que bufarà feble, en general de component sud, i a la mà tindrem marejol en radals de mar. Aquesta situació ha de continuar aquestes pròximes jornades. De moment, continuem aquí amb aquest ambient, com dèiem, bastant suau a hores d'ara.